Benvolguts. Santa Pasqua Granada de Pentecosta. És la segona Pasqua, la Pasqua dels fruits de l'Esperit Sant. Vivim el goig de 50 dies que ara culminen en aquesta festa en què l'Esperit Sant envia els cristians, envia l'Església amb la pau del Senyor perquè tingui la fortalesa que ve de Déu per afrontar les missions que caldrà fer. Som una Església en sortida, una Església que anem a anunciar l'Evangeli de Jesús, que és l'Evangeli de pau, d'alegria, de consol, de vida eterna. I ho necessitem molt. Hem viscut una pandèmia, és dura, ha estat difícil, i encara ho viurem. Ningú ens assegura que no puguin haver rebrots, certament. Però mirem de trobar pau, que s'allunyi de nosaltres l'angoixa, que l'Esperit Sant ens doni consol, confiança. Jo crec que és la paraula clau, confiança. Confiança en Déu, confiança en els altres, confiança també en les autoritats, confiança que, és veritat, moltes coses no van, però esperem que podrem refer també el teixit econòmic i social, confiança en què les autoritats sabran portar endavant el país, i així ho confiem, amb l'esforç i la col·laboració de tots nosaltres. Per a mi és una alegria que ja a partir d'aquesta Pasqua podrem celebrar el culte també a Andorra, a tot arreu del Bisbat, i podrem celebrar els sagraments, podrem acompanyar les famílies, podrem acompanyar més encara a tots aquells que han perdut un ésser estimat i que no li havien pogut fer la pregària de l'Església que havíem tots volgut. A partir d'ara, a poc, les primeres comunions, les confirmacions, tot a poc, però ho anirem fent, amb l'ajuda de tots. Jo us voldria transmetre els ànims que venen de Déu, perquè de Déu ve pau, i ve força, i ve alegria, i ve aquesta fortalesa per afrontar les dificultats. És veritat que hi haurà gent, ja ho sabem, que ha perdut el treball o que tindran dificultats per reobrir, però esperem que amb la solidaritat de tots, amb la humilitat que tots hi sabrem posar, amb el compartir que sabrem viure, això ho guanyarem. Que l'Esperit Sant ens inundi amb la seva pau i el seu consol. A cadascun de nosaltres, els que ho necessitem més, a les famílies i a tota la societat. Amb aquests desig, jo us auguro una santa Pasqua Granada de la Pentecosta.